Mi nombre es Dani Romero, tengo 24 años, vengo del Palamós, en el campo soy extremo media punta y he venido al Cerdanyola para cumplir los objetivos y estar lo más arriba posible. El meu nom és Josu, tinc 24 anys, vinc del Sant Andreu. Portava 2 temporades al Sant Andreu i ara vinc al Cerdanyola i el meu objectiu des de la meva posició, que és d'extrem, és aportar el màxim de perill a l'equip en atac i després disfrutar i fer un bon grup i després ja veurem durant la temporada el que aconseguim. Em dic Quim Solano, tinc 27 anys, porto 2 temporades al Cerdanyola i al camp soc davanter centre. El meu objectiu per a aquesta temporada és consolidar l'equip a tercera divisió i amb l'equip que hem acabat formant estar el més amunt possible, que crec que és possible. Mi nombre es Silver, tengo 28 años y vengo de la Montañesa. Soy extremo izquierda y lo he venido a Cerdanyola pues para ayudar al equipo, para seguir manteniéndolo en tercera. Y si se puede aspirar a algo más, pues mejor. Mi nombre es Gonzalo, tengo 19 años y vengo de Tarrasa. Soy extremo. He venido a Cerdanyola para seguir creciendo.